A veure, mitjançant el Real Decret Llei 16/2012 de 20 d'abril de mesures urgents per a garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i que és obligatori el compliment per a les comunitats autònomes, els beneficiaris de 42 fàrmacs indicats per a pacients amb malalties cròniques o greus i els cancerígens hauran de satisfer el 10% del cost del medicament amb un límit de 4,2 euros per recepta. Amb aquesta mesura d'obligat compliment a partir del dia 1 d'octubre del 2013 és un clar exemple del copagament sanitari que recullen altres mesures de l'esmentat Decret Llei 16/2012. Per tant, atenent la present exposició de motius, el grup que representa els moments proposa al ple de la corporació l'acord del següent acord. Primer, instar el govern de l'Estat perquè compensi econòmicament les comunitats autònomes de totes les despeses derivades de la posada en marxa del Real Decret 16/2012 de 20 d'abril a l'efecte que aquestes puguen preservar els seus recursos en atendre veritablement als pacients i no les despeses burocràtiques derivades de la implantació del copagament sanitari. Segon, instar el Consell de la Generalitat perquè adopti les mesures econòmiques que compensen el nou retall dels drets dels pacients imposat des del Ministeri de Sanitat, que estableix que els malalts greus o crònics que no estiguin ingressats hauran de pagar a partir de l'1 d'octubre un 10% dels medicaments que sols es dispensen en les farmàcies dels hospitals, com per exemple els medicaments per a retardar la progressió del càncer de mama avançat o la finitor del tibet, per a tractament de tumors com el temodal, a més d'altres fàrmacs prescrits per a la leucèmia mieloide crònica, el tractament de tumors malignes no resecables i el metastàsic de l'estroma gastrointestinal. Per a la reproducció assistida, l'artritis reumatoide i la degeneració macular o l'hepatitis C crònica, entre altres. Tercer, comunicar el present d'acord al Centre de Salut de Coneixent i com a tots els professionals del sector farmacèutic que operen a la nostra població. Bé, bàsicament se trata de manifestar el nostre rebuig a aquestes mesures i demanar a la Generalitat que ens trobem les competències de sanitats que faci el possible per tal que no faci efectiu el copagament per part dels malalts i per l'altre costat que has de fer-se així que sigui per part del Ministeri qui compensa les comunitats autònomes de la mesura que ha pres el projecte.